Bon dia, Bernat, i bon dia, Loli. Què tal? Bueno, Bernat Llopis és el president de l'associació Bilinedu, que se diu Tecnologia Inclusiva, com un segon nom, i Loli Borra és la tresorera, i per tant, bueno, conteu-nos què és això de Bilinedu, perquè a més pareix que sigui en anglès, jo dic, bueno, estos són en anglès perquè és bai, conteu-nos què és això. Comença jo, no? Mateixa. Bueno, té truc, no? El nom. Al principi buscaves algo per poder registrar en la web, començarem per ahí, per un nom que no estigués agafat, i trobarem que estava tot pillat, i pues mira, Bernat i Loli, Iniciatives Educatives, i clar, l'acrònim era Bilinedu i no ni d'anglès ni de res, no? Tot molt casola. Tot molt casola. Sou el motor realment d'aquesta associació. Sí, varen fer, varen començar en plan domèstic, aquell que diu en el menjador de casa, i fins així de fa ja més de 12 anys. Molt bé. Estau en Ciutat Vella, radicats també, en el barri del Carme, no? Sí, correcte. I, bueno, pues conteu-nos, perquè és bestial lo que feu, la quantitat d'activitats que feu con xavals, con gent major, en fi, conteu-nos això de la escletxa o la bretxa digital, com lluiteu contra això i què feu? Bueno, se fa lo que se pot. En principi la gent té algun dubte en tecnologia i nos pregunten. I entonces, clar, intentem ajudar-los en lo que se pot. Tenim diverses... Què tipus de preguntes fan? Pues n'hi ha de tot. Entonces, inclús com utilitzar per demanar cita pels metges, com per renovar-se el DNI, com contactar inclús a vegades en la família. Que m'envien fotos i no sé com fer-lo. Sobretot en la part de més majors, encara que també hi ha algun jove que també a vegades per circumstàncies costa més. I sobretot això, més gent que major que li regalen la família el telèfon per contactar, però després volen fer coses i no saben. Però és que mira, me'l donen i tinc un dubte, m'ho fan i me'l donen, però jo vull aprendre. Entonces, clar, a vegades la família no tenim prou paciència per dir-li, mira, això no se fa així, i entonces intentem ajudar-los en aquest aspecte. I també tenim l'aspecte del club de programació dels xavalers, que està més orientat a gent que no té recursos, encara que està obert a tots. Això, bueno, un club de programació, sí, per a xavals. Crec que feu alguna cosa en Arduino i feu alguna cosa de robòtica. A veure, conteu-nos. Pues, tot comença perquè, clar, teníem nanos menuts. Nosaltres podíem portar-lo a alguna acadèmia, perdó, per les acadèmies, però els amics dels nostres fills pues, no podien anar. I dic, pues, xico, anem a fer alguna cosa perquè vinguin i tots pogués jugar. Pues, compres un robot, comences en el minxaor de casa i comencen a demanar-te vindre més gent. I això és com arrencarem a muntar un club. Seguim un model que està en tot el món, el Club Coder Dojo, que és com es diu. El club com? Coder Dojo. Va. És el de coder de programació i els dojos com la part més d'arts marcials i això. I és per a que els menuts entre 7 i 17 anys aproximadament pues aprenguin a programar electrònica, robòtica, el que dona de si. Entonces, el que sí que hem fet, que és el que comentava Loli, que tenim una prioritat, diguem, en les places que podem atendre per a barris, per exemple, pues, tenim molta gent de la Font de Sant Lluís, dels minxaors socials, de Càritas, tenim gent de centres de dia com Talella, Set Vies, l'Arca de Natzaret, tots, diguem, tenim places, diguem, reservades per a ells, i la resta fins a cobrir, pues, bueno, i ahí estem tots els divendres per la vespre, de 6 a 7 i mitja, totes de baix per a la gent. A veure, esteu els divendres. Divendres de 6 a 7 i mitja estem en una aula de la Politécnica, de l'Escola Superior de Disseny. En l'Escola Superior de Disseny, perquè clar, la Politécnica és molt gran. Entonces, en l'edifici 7B, en l'Escola Superior de Disseny, ens faciliten tot, o sigui, estem molt agraïts del conveni que van signar en ells, i la veritat és que la facultat va dir des del primer dia que li proposarem el tema de fer ahí les sessions, dir, això és, la universitat és algo social i me pareix estupendo, i ahí teniu pues, quasi que és la millor aula, diria jo, i tot el que demanem en seguida, fer una jornada, fer les sessions setmanals, i tot obert pels crios en els millors ordenadors que n'hi ha a la universitat, o sigui que... I com arribeu a la gent? Com us publiciteu, per exemple? Com, xarxes socials, bàsicament, algun cartell en el fort del barri, que cada vegada estan tancant i és més difícil, la perruqueria, el tal, fem alguns tallerets, bueno, fa a principi, abans de l'estiu, un taller en la perruqueria darrere de la llotja, no? Per exemple, o sigui, fas un talleret un dissabte per als crios de la zona i coses d'aixes per donar-te a conèixer.
És curiós, però n'hi ha gent que encara no mos coneix, així a València, i mos contacten a nivell nacional de Salamanca, l'últim, de La Coruña, de tal... O sigui, tenim un sponsor, un patrocinador que mos regala de quant en quant material pels nanos, que és de La Coruña. Per exemple, de València no en tenim res. I estem donant, per exemple, l'Ori està donant els dissabtes un taller a una nena de Bali, Indonesia, però, sí. Però ella està en Bali, ella està en Bali, i tu ho fas des d'ací. Contacta la mare en nosaltres, que per favor, que per ahí no trobava ningú, que a veure si podien. Diu, bueno, jo d'idiomes no sé molt. Diu, no, no, ella sap tres idiomes, no n'hi ha problema. Diu, pues vale, diu, si jo puc en el meu idioma no tinc problemes. I ahí està, se contactem en ella els dissabtes i la xiqueta és un crac. Està aprenent Arduino i té 7 anys. Molt bé. O sea, que són coses d'aixes que dius, per a on t'ha plegat això? Pues les xarxes estan ahí, és una realitat. I comenta algo, perquè nosaltres com a Sicom sí que volem fer uns tests d'Arduino. Sí. De fet, estem col·laborant amb Edu i a Sicom. Què és això de l'Arduino? Conta algo. Pues mira, Arduino, com altres eines que tenim a l'abast, són plaquetes electròniques en el que pots programar per a que facin el que vulguis. Software lliure. Exacte, és un software lliure o gratuït, a millores propietari i tal, però bueno, no costa res. Les plaques són econòmiques, les plaquetes són molt econòmiques, i si són encara versions que ja estan clonades, que se pot fer i no és ninguna il·legalitat, també, no? Entonces, pots fer-te donar resposta en hardware lliure i coses d'aixes a problemes socials. Estaven sentint a la companya abans de Per l'Horta, i dius, ara, potser un dels projectes que fan els nostres nanos és com controlar un hivernacle, per exemple, o com controlar el sistema de rec d'un hortet domèstic, no? Pues, per això serveix Arduino o Microbit o més trastes que ensenyem més crios a programar. Quants anys porteu com a associació? 12 anys, sí. 12 és començant. Exacte. Legalitzats com a associació, perquè fent tallers per a majors ja portaven més temps. Molt bé. I què noteu? Teniu contacte o el seguiment d'alguna persona, algun nano, alguna nana o alguna persona major que a lo llarg d'estos anys ha anat evolucionant? Perquè, clar, un xaval o una xavala que sàpiga fer coses con Arduino, m'imagine que quan passa a tindre 20 anys o 20 i pico anys, o ha estudiat tecnologia o s'ha aficionat, això és un rendiment important. Teniu alguna anècdota aixina? Tenim de tot, no? Perquè dius, la major part de l'equip de voluntariat que tenim, perquè no tenim empleats, no tenim encara aquest volum com per tindre algun empleat, són tot voluntaris, i la major part dels menuts que començaren en nosaltres fa això en el sofà de casa, que tiren en falta el sofà, ara estan de mentors, de voluntaris, en els nostres menuts. És a dir, i s'ha corretja de transmissió ha seguit, ells mateix han anat quirdant a uns altres, i el mateix tenim ara una mentora que s'incorpora la setmana passada, que ve des de Castelló, o tenim un altre xaval que ve quan pot, doncs una vegada al mes, una vegada quan tal, des d'Albacete. Aposta a ajudar els nanos, entonces, i està obert a tot el món, i damunt els estudiants del Politécnic tenen en crèdit si fan ixa extracurricular, no? O sea que... Bueno, això anava a preguntar-vos. És a dir, què demanaríeu a les administracions, tant autonòmica com municipal, com al món de la universitat? És a dir, que esteu aconseguint un microcredencials, m'imagino que seran, o crèdits. Sí, un parell de crèdits, sí. Exacte. I què demanaríeu per a un major recolzament? Perquè, clar, esto va tan ràpid que està deixant darrere a molta gent, i jo crec que vosaltres esteu aconseguint que en la possibilitats que teniu de modestia i de més, però esteu conscient que n'hi ha molta gent que no se queda darrere. Què penseu que caldria fer en la vostra experiència? Pues, pensant en vuelta que hem comentat alguna vegada, Lori i jo, n'hi ha una cosa que és fonamental, encara que podem ajudar algunes persones majors, en lo del DNI que comentava, o recién va citar pel metge, a nivell local, un lloc, diversos llocs per barris, per districtes, com fora, on la gent major puga anar, que li ajuden a presentar una sol·licitud, una instància, a demanar lo que siga, que aplega la temporada de beques per a estudiants i això, i n'hi ha famílies que ni tenen ordenador, ni tenen el recurs informàtic per saber per a on tirar. Pues que n'hi haguera puestos atesos per entitats que n'hi ha ahí. Sabeu que això, la llei, diu que això té que estar. O sea, la llei diu que per les entitats no,
lo qual és un problema perquè moltes entitats són xicotetes i no poden fer-lo per seu electrònic i tal, però per la ciutadania té que haver en els registres el personal assessor o l'oficina facilitadora. Així no mos trobem que moltes de les ajudes per a la gent que té més necessitat no justament no apleguen ni no saben ni sol·licitar-les, perquè o no aplega l'informe o no poden demanar-lo. Això és. A vegades inclús la lògica de demanar-lo és una lògica administrativa i no humana, no? No és pràctic, per a moltíssima gent no és pràctic. Molt bé. Bueno, com podem veure, digueu la web i les xarxes socials, com contactar amb vosaltres i saber tot aquest mogolló de coses que feu? Pues Bilinedu, nylaprimera.org, i ahí en la web està tota la informació i hi ha formularis de contacte, perquè vamos, no fa falta ni siquiera el info o el contacto con Wigues, @bilinedu.es, però bilinedu.org, i ahí tens tota la estructura, tots els vídeos, tots els anuncis de lo que estem en marxa ara, com el concurs de mascota robòtica que tenim ja, és el desè aniversari d'este certamen a nivell nacional. Què és això, de la mascota robòtica? Pues, convidem a qualsevol persona a presentar una proposta d'una mascota, entre cometes, robòtica. És a dir, tu dissenya algo, un robotet, a nivell de disseny, no fa falta ni que estiga bonico ni res, però que estiga pensat per ajudar als demés, o que complisca els ODS, o que ajudi als iaios, o que ajudi a tal. Que xulo. Entonces, un concurs de disseny en 2D i 3D, i això pues, ho tenim ara en marxa i donarem més premis en novembre en la EXIT. Estem organitzant les jornades nacionals de robòtica educativa que van a ser en València el 24 i 25 de novembre, també. Ah, pues això donarem notícia quan s'acosti. O sea, estem ja en fase de qualsevol mestre, professor, professora, qualsevol docents, estudiants que estiguin fent algo en el tema de robòtica, intel·ligència artificial i vulguin contar-lo, van a tindre ahí una jornada de compartir, d'experiència, de donar altaveu a que estiga en marxa. O sea, i entre altres coses, pues ahí estem lo més proper. Molt bé. Bueno, pues encantats de tindremos entre nosaltres, de donar difusió a este lluita contra l'escletxa digital. Ja vos coneixíem i bueno, pues la veritat és que el contacte amb vosaltres sempre ha sigut molt suggerent, i bueno, la jornada esta que vam fer un dissabte pel matí, sí, el centre d'octubre, i ara, bueno, pues esperem també, tenim un projecte de jornades sobre videojocs que bueno, pues que anirem parlant. Moltes gràcies per vindre i bueno, pues posarem la informació i vos donarem la peça. A vosaltres per donar l'oportunitat. Gràcies. Gràcies. Sí, ja.